Fa molt, però que molt de temps, abans de la LOCSE, del Pacto de Toledo i de la crisi, hi havia un gurú originari d'Alfarb amb el cabell rapat al zero, mans quietes i mirada penetrant, que reunia els seus deixebles en un temple al vell mig de la Marxal, en la muntanyeta dels Sants. Al principi eren pocs però molt disciplinats i sentien amb verdader deliri el seu gurú i diguera el que diguera, tot era suprem, fabulós i sensacional. Un bon dia, mentre estaven orant, es va sentir el miolar d'un gat. No tenia un soroll fort, però sí molest per a tan silenciós grup. Un dia i un altre dia també, anà creant un costum i algun somriure, de forma que el gurú va decidir que ja estava bé i que això s'havia d'acabar. Quan veien l'animalet aproximar-se a l'oració i per ordre del mestre, l'agafaven, li tapaven la boca i el lligaven a l'entrada. Després, el gurú pensa que per a què anaven a esperar-se que vinguera. Així que el buscaven a primera hora del matí, l'agafaren, li taparen la boca i el lligaren a l'entrada. Més endavant, el gurú pensa que per a què anaven a buscar-lo tots els dies. Doncs l'agafaren, li taparen la boca, el lligaren a l'entrada i el deixaren així per sempre més. Però per moltes vides que té un gat, no són eterns. I un bon dia el gat es va morir. El gurú ja havia acabat amb el seu mal de cap. No obstant això, el gurú d'Alfar va dir: i si torna un altre gat a llevar-nos la tranquil·litat? No serà millor que en trobem algun altre per les proximitats i el lliguem ben lligat? I així feren. Buscaren un gat que passara a prop del temple. L'agafaren, li taparen la boca, el lligaren a l'entrada i el deixaren així per sempre més. Però tampoc els gurús són eterns. I un dia es va morir. I amb ell aquesta preocupació fatal. El nou gurú, algunes veus, li van dir que a ben segur hi hauria, a prop o lluny, un gat semblant a l'anterior, que ben segur estaria disposat a miolar. Això no podia ser i el silenci s'havia de respectar. Així que es continua amb el costum de lligar un gat. D'aquesta forma anaren alternant-se gurús i gats amb distinta proporció i autoritat. Però sempre era un qui manava a lligar i l'altre posava les potes fins trobar-ho natural. És així com a poc, d'una mania personal es passa a una tradició i d'aquesta a la sacralització. Era un gat el que molestava a un gurú, però s'acaba per considerar-los a tots igual i s'anà repetint l'operació sense deixar miolar l'animal, tapant-li la boca abans que poguera demostrar si ho feia o no. De vegades, aquesta història pot succeir en la realitat i considerar a tot un grup per igual sense haver donat la possibilitat d'adonar-se de la diversitat. També es pot fer com a prevenció d'algun fet que pot passar i reprimir-la abans que passe. Així es fan algunes lleis, normes i accions a la idea que la millor defensa és l'atac. I d'ací es pot transformar en autocensura, que possiblement és el més perniciós i més general. Intentem no fiar-nos dels gurús i provem a pensar, donant-li l'oportunitat a cada persona per demostrar qui és.